Problemes tipus de percentatges. Un problema tipus de percentatge és quan hem de determinar un petit grup d'un conjunt més gran. El 7% dels alumnes d'una classe de 49 són esquerrans. Quants n'hi ha? Hi ha 22 nois a una classe de 50 alumnes. Quin percentatge són nois? Hi ha 595.000 persones aficionades al Barça a la ciutat de Barcelona. Si hi ha el 35% d'aficionats, quanta gent hi ha a Barcelona? Hi ha 3 opcions. No sabem quants hi ha en el subgrup. El 7% dels alumnes d'una classe de 49 són esquerrans. Quants n'hi ha? No sabem els esquerrans. Calculem el 7% de 49 i ens dona el resultat correcte. No sabem el tant per cent. Hi ha 22 nois a una classe de 50 alumnes. Quin percentatge són nois? Dividim el subgrup entre el grup i multipliquem per 100. Dividim 22 entre 50 i multipliquem per 100. Donarà un 44%. No sabem quina quantitat hi ha al grup. Hi ha 595.000 persones aficionades al Barça a la ciutat de Barcelona. Si hi ha el 35% d'aficionats, quanta gent hi ha a Barcelona? Multipliquem el subgrup per 100 i ho dividim entre el percentatge. Multipliquem 595.000 per 100 i ho dividim entre 35. Donarà 1.700.000 persones.